Fa unes setmanes s'iniciaren les primeres reunions del Fòrum Econòmic de la Ribera. Ara este fòrum acaba de celebrar a la Gallera la seva primera junta. D'ella eixirien els càrrecs directius, s'aprovarien els estatuts i es fixarien els objectius a seguir per esta entitat nascuda al Cira i amb vocació comarcal. Bueno, això és una idea de diverses persones que davant de la certa apatia que existeix en el sector econòmic de la zona en què vivim, se ens ha plantejat la necessitat de plantejar una nova iniciativa, una idea que servís per a fomentar aquesta activitat econòmica. Com pensem fer-ho, portar-ho a cap? Pues lo del foro és, ara després ho explicarà Víctor, posar en relació a tots els empresaris, a la gent que tinga idees, que tinga iniciatives, per a trobar inversors o trobar informació d'altres empresaris que hagin passat per aquesta mateixa experiència i d'alguna forma que això servís per a emprendre nous negocis, emprendre noves activitats i al final crear empleo i crear riquesa, que és el que volem. I el que se fa és, més o menys, s'han creat uns estatuts, avui intentarem aprovar-los a veure si tot està en ordre, se crearà una junta directiva en gent a càrrec que vulgui d'una manera totalment voluntària presentar-se i res, com ja ha dit Salvador, va ser algo per intentar establir conversacions, reunions entre diversos empresaris, inclús s'intentarà aconseguir que sigui en via internacional para que diverses empreses puedan entrar en relació, ajudar-se uns als altres i intentar eixir d'este clot. Este fòrum econòmic està obert tant als jovens talents de la Ribera com als emprenedors, tècnics i empresaris de la comarca. La nostra intenció és que siga de la comarca realment. En la comarca n'hi ha molta indústria, n'hi ha moltes sinergies i el foro està obert a tot aquell que vulgui participar i vos ho dic clarament, teniu que vindre a aquest foro independent a escoltar. En principi és escoltar, veure les accions que portem i veure si vosaltres també podeu col·laborar o participar i pot ser que vos porteu idees bones. Tot el món té que col·laborar. L'altre dia n'eren 50, avui d'aquells 50 n'hi ha 25 més i si 50 més és que estiguérem l'altre dia. Vull dir que aquest foro se pot fer francament molt gran i per supost la idea és que siga de la comarca. Normalment la gent s'hi pot entrar de manera voluntària i la gent que m'hi sí, és la gent interessada, que són normalment empresaris i gent que li interessa establir relacions amb altres empresaris en altres països o que li interessa obrir el camp un poc més de manera internacional. El seu objectiu no és altre que el de servir de revulsiu davant l'actual situació de crisi econòmica, promoguent la creació de negocis i aprofitant l'intercanvi d'experiències. Per tal d'aconseguir-ho, han constituït 4 àrees de treball: nacional, internacional, projectes i inversions. Avui precisament és una reunió, una espècie de tormenta d'idees, on tots col·laboren i participen de quina forma poden col·laborar un en l'altre, és a dir, de quina forma un empresari o un emprendedor o un inversor pot col·laborar en una altra persona. Fórmules n'hi ha mil, des d'aquells que han anat a l'estranger i conten la seva experiència, com ha entrat, les traves que ha tingut i com podria portar a gent de la comarca allí, des d'anar un grup d'empresaris de la comarca a invertir o a anar a polítics d'altres zones a l'exterior a invertir, des d'emprendedors que basen la seva idea o la presenten així i diguen, mira, jo tinc una idea molt bona i m'agradaria presentar-la a la gent que m'escoltara. Doncs això és un lloc per escoltar a aquesta gent d'emprendedors. En fi, n'hi ha multitud de fórmules en què puguem col·laborar entre nosaltres mateixos. Un fòrum que busca la participació i col·laboració entre els diferents agents econòmics amb l'objectiu de posar en contacte les noves idees i iniciatives amb els empresaris i inversors interessats. Finalment es constituïa la Junta Directiva i Salvador Peris era elegit president d'este primer Fòrum Econòmic de la Ribera.